En aquest tutorial us ensenyarem a passar una eina de neteja que es diu ADW Cleaner. El primer que farem és entrar a la pàgina original per descarregar l'arxiu. Aquest enllaç ho deixaré al peu del vídeo. El segon que farem és donar-li a Download Now. És possible que al navegador es doni un avís referent a l'arxiu que estem descarregant. Li direm conservar. Quan l'arxiu estigui baixat del tot, li donem un clic i li diem mostrar a la carpeta. També podem anar a la carpeta de baixades. Ara, per obrir el programa, li podrem donar doble clic o botó dret Obre. Ara tanquem la carpeta de baixades i fem una miqueta més gran la finestra del programa. Ara, perquè comenci a treballar el programa, ja li podem donar a la tecla Scan. El programa és bastant ràpid. Aquesta barra de color blau ha d'arribar fins al final. No trigarà més de 5 minuts. Quan comenci a trobar arxius infectats, ja podem clicar a les pestanyes de Folder o Files per veure què està trobant. A l'acabar, podem mirar en cadascuna de les pestanyes els arxius infectats que ha trobat el programa. Les tres últimes pestanyes fan referència als tres navegadors més comuns. Ara, perquè comenci la neteja del que ha trobat, li podem donar a la tecla Cleaning. La primera finestra que s'obre ens diu que tots els programes seran tancats per procedir de manera correcta a la neteja de les infeccions. Li donem a D'acord. En aquesta altra finestra explica com es produeixen les infeccions i dona una sèrie de recomanacions que teniu traduïdes al portal TICTAC Manual 03. Cliquem en D'acord. Aquesta última diu que el programa reiniciarà l'ordinador per completar la neteja. Cliquem en D'acord. Un cop reiniciat l'ordinador, es mostrarà un resum de tots els arxius infectats trobats en carpetes, registres i navegadors. Podrien investigar per conèixer una mica més sobre els programes i pàgines web que infecten el nostre ordinador. Si volem, podríem guardar el resum com un arxiu de text. Amb això ja hem acabat. Podem tancar la finestra.